Es tracta de les memòries d'una cuinera. Aquesta cuinera és un personatge de la novel·la de la Mercè Rodoreda, Mirall Trencat, i aquesta cuinera, que és un personatge important dins de la novel·la, de sobte hem trobat les seves memòries. Sorprenentment, és una cuinera que escriu amb un estil que s'assembla bastant en el de la Mercè Rodoreda i que, a més, posa en qüestió algunes de les històries que explica l'escriptora i algunes de les descripcions de la ciutat que fa o de la història de la ciutat. És reprendre una història contada per Mercè Rodoreda, la història de la caiguda d'un tipus d'una determinada burgesia catalana de finals del segle XIX, començaments i tota la primera meitat del segle XX. Ella ho explica a partir, diguem-ne, de la riquesa i nosaltres ho hem intentat explicar a partir de la pobresa, d'una certa pobresa que és la d'una cuinera que viu els aconteixements del mateix període, però des d'un punt de vista molt diferent. I com sempre, diguem-ne, que passa entre els fogons i els rebostos de les cases, de vegades les històries que s'expliquen són contradictòries amb la història oficial o la història que ha estat contada. Són històries en què la cuina és molt important, són històries en què hi ha un moment en què es diu que la veritat està en els llibres de cuina. No sé si és cert o no. En tot cas, també en algun moment s'ha dit que la bellesa havia de ser comestible, i si no sé si era l'André Breton o el Dalí, ja no sé quin dels dos, però que parlava de la bellesa comestible. La cuina és un dels sentits més evidents, més importants per als humans. Probablement soc millor gourmet que millor cuinera, però fent aquest llibre em sembla que he après 4 coses o 4 secrets de la cuina que estan bé. L'Armand ens ha ensenyat coses noves de cuina. Per exemple, la manera de fer la picada, la manera de fer els xup-xups, el moment que li has de fer el fort i el moment que li has de fer el fluix, el color que hi pot donar un determinat vi. Aquestes coses amb l'Armand n'hem après bastant. És inesperat, és una molt bona notícia i a més, sobretot vol dir que la gent que se l'han llegit, el manuscrit, que s'han llegit el manuscrit, vol dir el jurat, vol dir que els hi ha agradat, i això ja és un primer molt bon símptoma. Per mi és molt important perquè porto molts anys treballant Mercè Rodoreda. Justament he estat tot aquest últim any treballant un llibre de correspondències entre Mercè Rodoreda i el seu editor Joan Sales. És un volum de 1.200 planes i és molt seriós. Per tant, fer aquesta aproximació a la seva obra de manera, com deia abans, desengreixant, crec que ha estat molt saludable i em fa moltíssima il·lusió que sigui per aquesta porta de la cuina i del plat, de la taula, del menjar i del no menjar, perquè també és molt important en aquest text el no menjar. Em sembla que per mi és molt important.